Carlos y els meus companys i companyes són Agustín, Mèrida, Ivana i Aitana. Entre tots i totes anem a presentar-vos el treball que hem elaborat sobre la família agricultora. Ens ha costat molt, esperem que vos agrade. Aquí tenim les definicions. Hem creat 5 paraules, les hem posat aquestes cartolines, són trillo, esparguenya, morter, carrillo i cante. Escriu dos descripcions sobre dos elements que utilitzen el cap. Són la trilla i la forca. Per a ser les dos descripcions hem d'utilitzar els adjectius. Entre tot l'equip hem elaborat una poesia dedicada a la família agricultora explicant su dia a dia. Finalitzant, hem elaborat el mapa conceptual, hem resumit tot el treball, esperem que us agradi nostra exposició.